Hola, guineus, mussols, esquirols, hola, famílies. Doncs, mira, tenia una cosa molt xula per fer a l'escola, però no la puc compartir amb vosaltres, així que us l'envio per aquí, a veure si us agrada. Si teniu un pati, un balcó, una finestra, una terrassa, segur que us ho passareu molt bé, tant fent l'activitat com després gaudint d'observar els ocells. A veure si sabeu què és. Preparar el menjar dels ocells. Jo he fet servir pa sec, que mireu, això ho podeu fer vosaltres sols, torrades d'arròs. Posarem mig més. Fem així trossets, cacauets. Que bons, tinc uns que ja s'han depilats i els posarem aquí. Que bons, que bons. Això és superfàcil de fer, vosaltres. Ho he posat tot aquí dins el drap. Ara pleguem el drap per la meitat. Ho veieu bé? I tenim això. I au, a fer voltes, a trepitjar-ho ben fort. La primera versió, que és amb la ouera. Li podeu fer uns foradets aquí amb les tisores. Aquí, aquí, aquí. Jo he fet servir aquests dos forats perquè l'he penjat d'aquí. I ara què fem? Doncs ho omplim de menjar. Ben ple. I anem a buscar un lloc on penjar-ho. Ara anem a fer la versió 2. Amb els alls. Els alls em penso que no li agraden gaire als ocells. Llavors, els guardarem per cuinar. Per cuinar. A mi m'agrada molt. Fora. Perquè només necessitem això. Sabeu què he fet? Ho he posat aquí dins d'un got. I ara ho omplim de menjar. De menjar. Com abans. Ben ple, ben ple. Potser amb algunes coses necessitem que ens ajudin la mama i el papa o algun germà. Però després per veure els ocells ho podem fer nosaltres sols. Doncs aquí li fem un nus i jo em penso que aquest és el que més els ha agradat a tots els ocells del pati.